Ara estem aquí. La consellera de Salut, Marina Geli, ha presentat aquest matí el projecte que regirà la construcció del nou hospital de Viladecans. Amb aquest es preveu edificar tot el perímetre de l'edifici actual, el que permetrà la creació d'una plaça interior per on accedir a totes les dependències. Un aparcament soterrat i un edifici de restauració són altres de les propostes que contempla el projecte definitiu. D'aquesta manera, les noves instal·lacions guanyaran una superfície de 28.000 metres quadrats, una xifra que multiplicarà per 4 les dimensions actuals. Primer parlàvem d'ampliació, però en realitat el que ha acabat sent és un nou hospital, perquè vostès li deia l'Hospital de Sant Boi val 60 milions i l'hospital que ara estem plantejant valdrà al final 80 milions d'euros, 86. Per tant, es tracta d'un nou hospital. El que passa que aquí vam decidir salvaguardar el que teníem i ubicar-ho en la mateixa zona. La Generalitat de Catalunya ja ha invertit enguany més de 6 milions d'euros per crear 3 nous quiròfans, unes mesures que pretenen posar fre a les llargues llistes d'espera amb les que compta el centre viladecanenc. Ja li ha assenyalat que la construcció del nou hospital resoldrà aquesta problemàtica que ja fa anys que s'arrossega a la nostra ciutat. Aquest és un hospital altament quirúrgic, que té un problema de manca de quiròfans. Això ho solventarem provisionalment, passant de 4 a 7 quiròfans l'estiu de l'any 2009, amb aquests 6 milions d'euros que estem invertint en aquest moment. Això té a veure amb les llistes d'espera, no té a veure amb res més, que aquí se fa molta cirurgia, però hi ha un problema d'espai.